Us vull presentar el meu company de ponència, que és l'Adrià García i Mateu, perquè ell també va estudiar aquí a Eina, com moltes de les que estem per aquí, i ha mantingut la relació, que també esperem que totes les estudiants que esteu aquí seguiu mantenint amb nosaltres, durant molts anys, també aportant el coneixement que ha anat generant a través de la seva carrera professional. Ell és dissenyador, és activista implicat en projectes per millorar o per facilitar les transicions ecosocials des de fa molts anys. De fet, va ser la persona que va portar aquí a Eina, com he dit al principi de la presentació, totes les idees incipients del Transition Design que venien de la Carnegie Mellon, i va ser de fet la persona que va iniciar tots els grups de recerca del 2014-2010 amb aquesta visió. És una visió que no hem abandonat, que ha estat sostinguda en el temps. Ell és membre fundador de la cooperativa de disseny Holon, que suposo que coneixeu, que tracten també projectes de transició ecosocial, ecosistèmica, projectes complexes, etc. I també és membre de la cooperativa de Vivenda a la Borda, que és un gran exemple per tots els processos de transició ciutadans. Bé, passem a la presentació, si de cas. Com us deia, com hem estat treballant de manera paral·lela i amb col·laboració sempre aquesta visió d'Eina sobre la transició, hem volgut començar la presentació fent una introducció a través de la coevolució de Holon i Eina en aquest sentit. Super, doncs moltes gràcies. Bé, això, em fa molta il·lusió ser aquí, perquè deia la Tània que fa 15 anys jo estava allà, i sobretot perquè crec que has parlat tu dels rituals, no? Per mi això és un ritual, potser vosaltres no esteu vivint així, de consolidació i de florir unes llavors que hem plantat potser fa 10 anys, d'una manera d'entendre el disseny i una manera d'entendre la institució que té l'escola en promoure transformacions al món. I bé, el que bàsicament avui farem la xerrada juntes amb la Tània, jo portaré la part més de la pràctica, però que aquesta mirada de disseny per a transicions ecosocials a Eina, doncs això, reforçar que agafa una mirada de recerca, una mirada d'educació i també uns vincles amb la pràctica. No entrarem avui a parlar de Transition Design, però sí que em situaré una miqueta. Bàsicament és el 2015 a Carnegie Mellon a Nord-Amèrica, als Estats Units, Terry Irwin i de més gent entren com a nova direcció d'una escola de disseny en el que plantegen el que ja estava passant Buchanan i altres, però plantegen com una nova disciplina del disseny o un nou espai en el que el disseny pot aportar la seva pràctica, que vindria a ser, amb paraules més comunes, l'espai de política pública, l'espai més estratègic de programes, diguéssim, de projectes més complexes. I ells el que plantegen és una manera d'entendre-ho en el que es reflexiona sobre aquestes 4 àrees, diguéssim, però com dissenyem, com entenem el canvi, com estem enfocant les visions de la societat i sobretot també quins són els models mentals que tenim. O sigui, he posat molt de focus també en el que sosté el dissenyador com també els que fan els altres. Llavors, això va ser la proposta que fa Carnegie Mellon el 2015, llavors el que fem és, jo en aquell any estava fent la retitulació, va haver el canvi de Pla Bologna, jo havia acabat ja la carrera i tal, estava treballant, però em demanaven fer un TFG, llavors amb la feina que estàvem fent amb la Borda vam fer el TFG, vam fer alguns articles, vam crear el grup de recerca i de més. Es va fer un primer curs a Anglaterra en el qual Eina, diguéssim, va facilitar que pogués participar, i llavors el 2016 vaig fer un retorn d'aquesta participació, crec que a la sala d'actes de baix de Sentmenat, i una mica hi havia com al final una provocació o una proposta de
una mirada cap a Eina. Eina està en un moment, jo crec que bastant convuls en aquella època de repensar-se, de veure cap on podia anar i fèiem servir una mica, o vam voler fer servir com aquest espai geogràfic que ocupa Eina, no? Del marge de la ciutat, no? D'aquest Collserola com aquest espai central de la metròpoli de Barcelona i com Eina podia jugar aquest rol potser de connectar aquesta mirada ecosocial, posthumanista, tot això que hem estat parlant, viure, diguéssim, i posicionar-se a nivell català i a nivell internacional com en així. Va ser una provocació, diguéssim, una mirada i que crec que avui també és un exemple de coses que van passant. Vam muntar un simposi, vam convidar la Cameron, a la Terry i al Gideon, vam començar a fer assignatures sobre disseny i transicions, vam seguir produint articles acadèmics. En aquest cas jo vaig estar com estar més involucrat, també, no sé si vols explicar. De tot plegat, vam crear el grup EDIVI, de xarxa de centres d'ensenyament superiors i disseny per a la innovació social i la sostenibilitat, que ara ja està totalment consolidada i treballem a dins del Museu del Disseny que ens acull, on presentem els treballs d'innovació social de les 10 escoles de disseny que hi ha a Catalunya. I al marge de la part també d'articles acadèmics que s'han anat treballant des d'aquí, des d'Eina, també volíem posar alguns exemples de pràctiques ecosocials que s'han anat generant a Eina al voltant entre el 2020 i 2024, com és el treball que hem fet amb el projecte europeu ARDES, d'Art, Disseny i Sostenibilitat, en el qual es treballen projectes educatius universitaris per transmetre valors i eines per a la sostenibilitat en entorns educatius de disseny. Hem participat en el projecte europeu, el Creative Europe Open Up, que era per donar eines a creatius, artistes i dissenyadores migrants que estiguin fora del seu país per causes no volgudes, ajudar-los a ubicar-se en àmbits professionals en altres països. Llavors vam fer uns workshops online perquè poguessin servir per tothom, per aquestes comunitats, basats en metodologia de transition design i també en disseny especulatiu. Estem participant encara a un projecte d'Aliança Magnet, que són aquests projectes que porta la Fundació Bofill i el Consorci de Cultura, per intentar revertir les situacions de desigualtat educativa dels instituts catalans. Eina està treballant amb aquesta comunitat, amb la comunitat educativa d'un institut de Rubí, de la població de Rubí, amb els propis afectats i buscant i trobant les solucions amb el propi col·lectiu pel qual estàs dissenyant, que aquesta és un dels factors superimportants amb aquesta mirada que va néixer del Transition Design i que ara li podem dir ecosocial, però per l'Adrià i per mi era una de les coses fonamentals. Treballar en projectes complexes, però treballar amb les comunitats per ajudar a que la comunitat sigui la que al final pugui sortir-se'n per si sola. És a dir, és el treball de la pràctica creativa que arriba, que col·labora, que te'n vas i que aleshores la performativitat d'aquesta acció és quan ja la comunitat utilitza aquestes eines per empoderar-se i emancipar-se definitivament. Després, bé, creacions d'espai social que hem fet amb Identitat, el projecte d'Eina Obra, de Collserola Lab, una part d'aquest projecte que el porta la Pilar Cortada de Futurs Pastorals, que es va exhibir també al Museu del Disseny, i que crec que per aquí també hi ha algun membre de les Esquelles, o estava per aquí. Mira-la, aquí, Daniela, de Tornen les Esquelles, que també és un gran projecte en aquest sentit de treballar en la comunitat, situats en el lloc on vols realment afectar
i deixar aprendre del saber dels que hi ha i generar saber, però deixar-lo i tu et retires i aleshores és quan és emancipador de veritat. Súper. Doncs volíem també compartir la part més això de recerca i d'educació, però també compartir la pràctica que anem fent ara fa 10 anys a Olon. I res, això som una cooperativa que bàsicament el que fa és producte, servei, polítiques i futurs. Potser la part de futur seria més projectes que ha començat potser el José Luis o de més, però el que em centraré més és en projectes que hem anat fent sobretot en habitatge. Aquí és un dels marcs que fem servir per entendre com entenem el nostre rol com a agència creativa. Nosaltres entenem que som un artefacte polític, en aquest cas som una empresa sense ànim de lucre, però som un artefacte polític de transformació social. I llavors el que fem, bàsicament, això és un dels marcs principals d'estudi de transicions, que tampoc entrarem aquí, però el que explica és com que el canvi social opera perquè hi ha un règim establert i tens uns nínxols que d'alguna manera entren a convertir-se en règim quan hi ha aspectes, diguéssim, de paisatge, tipus un Covid, una crisi mundial, etc. Llavors nosaltres treballem en el suport del nínxol, en prefigurar pràctiques, en recerca, en diferents coses. Treballem també en acompanyar actors del règim a imaginar-se com operarien quan hi hagi una transformació i el règim es reconfiguri. I també, evidentment, treballem tota la part més de landscape, amb la part potser més de futurs, canvi cultural i coses així, que no he explicat aquí abans, però jo què sé, hem fet així més de futurs l'exposició sobre el decreixement, aquest sistema polític que parla del decreixement econòmic. Vam fer una exposició, vam anar a Espanya a fer una exposició a Madrid sobre els futurs del creixement, diferents tipus de projectes. Però el que tenia ganes d'explicar-vos avui és tots els projectes que anem fent en el context de l'habitatge. Nosaltres com operem o com marquem la nostra pràctica com a estudi o com a agència és entenem que el món, com qualsevol agència, té una mirada cap al món. En aquest cas està estructurada sobre els eixos de sociossocial, ambiental, etc., ecosocial. I entenem que, per exemple, a l'habitatge, a la mobilitat, a l'alimentació, a les cures, etc., són sistemes que estan, la nostra visió és que estan fallant en molts aspectes. Llavors el que fem és treballar al voltant dels anys amb visions de com havia d'anar. El sistema d'habitatge, anem a caminar cap a un sistema nacional d'habitatge a Catalunya. I com ha de ser aquest tipus de... Llavors, el que fem és, dintre d'aquestes visions que van creixent, amb mobilitat, un sistema de mobilitat distribuïda, basada en infraestructura pública, electrificada, promovent el caminar... És a dir, en cada un dels sistemes anem desenvolupant aquestes mirades de cap on creiem que políticament hem de caminar cap a societat. Llavors anem articulant a cada un dels projectes que van sortint, això amb la idiosincràsia de perquè a vegades et ve un client, a vegades et ve una subvenció que has pogut fer. Llavors, diguéssim, sostenim aquestes mirades i les anem enriquint amb el contacte amb el món i els projectes que ens van sortir els anem articulant mirant d'articular-los. Llavors, aquí parlaré avui sobretot d'habitatge, amb tot el nínxol que estem donant suport des de l'habitatge cooperatiu. L'habitatge cooperatiu tampoc entraré molt detall, però el que fa és, si viviu a Barcelona, el més probable és que teniu experiència amb anava a dir alguna cosa gruixut, amb la situació precària que implica les nostres vides i com l'habitatge, que és un dret bàsic, doncs encara no està cobert. I el que planteja això és una solució, diguéssim, agafant la tradició catalana anarcosindicalista, si es vol, d'articular les persones usuàries i mirar-les a través de l'economia social i en col·laboració amb l'administració pública, amb l'Ajuntament o amb la Generalitat, mirar de generar una solució. En aquest cas el que és bàsicament és les veïnes creuen una cooperativa que és propietària de l'edifici i que és propietària durant tota la vida i tu vius allà tota la vida, diguéssim, però no et poden fotre fora perquè tu mateixa ets la propietària amb les teves veïnes. A part, aquest model el que planteja també és qüestionar amb el que dèiem de pràctiques socials i d'estils de vida sostenibles, que ho deies tu, el que implica també com estan fets els edificis, que normalment estan pensats per la família de 4,
amb poc contacte amb els veïns i demés. Llavors, tots aquests, la majoria de projectes, el que estan plantejant són espais comuns. Jo, a casa meva, per exemple, té uns 67 metres quadrats, tens 200 i pico espais, amb una sala polivalent, amb menjador, amb una cuina comunitària, amb uns pisos per convidats, per si ve algú, etc. No? Llavors, tot aquest tipus d'espais, el que fas també és no només atacar el dret a l'habitatge, sinó també altres tipus de dimensions que per a les transformacions socials. Si entres a viure aquí, normalment la teva energia serà de som energia, la teva connexió a internet serà de som connexió, el teu menjar vindrà de... Llavors, el que també pretén és com que el viure aquí, sense ser un activista, sense ser res, ja estigui estructurat perquè contribueixis a... Perdoneu. Llavors, el que hem anat fent són projectes des de mobiliari, interiors, els serveis comuns de les cooperatives o acompanyament general, fins a proposicions... Vam fer una resolució al Parlament de Catalunya, ara estem, espero aquest any, ja després de 4 anys treballant, canvi de llei, que ja teníem acordat amb el govern anterior, treball més, diguéssim, de visions dels experts d'articulació, fins a campanyes, tota la part de narrativa de la campanya, web, sí, no sé més, plataformes de finançament, un congrés de 500 persones, plataformes d'aprenentatge comunitari, la web evidentment, cicles d'aprenentatge compartit, campanyes de comunicació per l'Agència de Salut Pública sobre generar dades de salut. Hem anat fent tallers sobre futurs, hem anat fent molts projectes en aquests 8 anys més o menys, en el que jo crec que el que és interessant és poder veure com el disseny s'articula amb les diferents pràctiques, has estudiat gràfic, producte, servei, de més. Hosti, com estic avui? Perdoneu. Estava una mica malalt ahir, suposo que m'està venint això, però bueno. Llavors, alguns exemples de projectes que hem anat fent. Aquests són els projectes pels serveis comuns, com deia, hi ha des de serveis comuns de bugaderia compartida, neteja, les cuines comunitàries i les trobades que fem. I en això, evidentment, són processos són coses que quan a la signatura que feu de disseny de serveis entenc que hi ha codisseny, prototipatge, etc. Altres projectes que també hem fet és aquest congrés, que evidentment hi ha la part de generar la imatge gràfica. En aquest cas el que vam fer és establir la noció de la via cooperativa pel dret a l'habitatge, situant l'habitatge cooperatiu com una via complementària al model públic, que no només impliqués una sortida a la gent que es pot organitzar i demés, sinó que el que es fes és empaltar-se amb una lògica d'habitatge públic. Aquí són els cartells que vam fer, que el que feia és agafar totes les fotografies dels projectes d'habitatge i anar empaltant aquest camí del que s'ha anat fent. Vam organitzar la manifestació també. Joder, em sap greu. Xerrades d'una conferència normal. Vam també aconseguir generar lobby polític, vam fer venir l'Ada Colau, els representants, el conseller, com per alinear també, entendre que el disseny també treballa en l'esfera de la política pública. Altres projectes, per exemple aquest de la plataforma, el que vam fer és articular els diferents actors que estan donant suport a l'habitatge cooperatiu. En aquest cas a través d'una plataforma de generació de narrativa conjunta entre el sector per activar micromecenatge, perquè en aquests projectes ara mateix el model encara requereix d'una aportació inicial entre uns 5.000 i 20.000 euros d'entrada com un dipòsit. I evidentment a Catalunya ara mateix les classes populars catalanes no són capaces de moltes vegades tenir estalvi per poder accedir a aquest tipus de pisos. Llavors el que es va fer és totes unes campanyes que a cada projecte es guarda un pis, que se diu pis solidari, en el que o via campanyes de micromecenatge o de títols participatius es van recollint fons perquè persones que normalment no podrien accedir i accedeixin. Això o via també fundacions, hem treballat amb punt de referència que acompanya a migrants no acompanyats, vull dir, altres tipus de coses. Llavors vam organitzar tot aquest projecte, la conceptualització, l'orquestració dels actors, les campanyes, la recollida de fons
I ara també estem fent, els primers projectes que es van fer estem començant a assignar els drets d'ús en el que les persones començaran a viure. I finalment he posat també aquest mes de campanya, que el que fa és la típica campanya de comunicació que hem fet totes segurament a visual i gràfic, també audiovisual. Hi ha una que també és personalment a mi m'interessa molt i crec que és un espai molt fèrtil, com el disseny pot introduir-se també en el sistema polític institucional i entendre les dinàmiques i jugar, sobretot que hi ha un espai molt fort de sortir o aportar visualitat al discurs polític que està passant a Catalunya. Hi ha moltes coses que moltes vegades no s'entenen massa bé i generar... El meme està fent molta feina, evidentment, però crec que hi ha molta feina a fer més enllà del meme. I aquí vam fer... es va votar aquesta resolució on bàsicament tots els partits van estar d'acord, menys Vox. I per començar ja a lligar el retorn cap a la Tània, en paral·lel a aquesta pràctica, diguéssim, professional, jo també he estat combinant-ho amb investigació i just aquest any, en principi, creuem els dits, però haig de presentar el doctorat en el que he estat reflexionant sobre com dur a terme aquesta pràctica i quines són els aprenentatges generals. I bàsicament el que està apareixent és que la pràctica, diguéssim, de disseny i política pública, disseny i transicions, s'està desmitificant, que moltes vegades els projectes eren com teòrics o del que el podia ser, i s'està portant a la pràctica del que implica concretament, tant a nivell de governança, a nivell econòmic, quins models de sosteniment econòmic, com es poden fer, etc. I per acabar també compartir això, que estem ara que fa un any i pico o dos, que de fet amb el José Luis havíem de quedar perquè volíem ensenyar-te això, vam llançar aquesta plataforma de Post-Growth Design. Nosaltres portem ja quasi un parell d'anys treballant amb Research and Growth, que és un grup de recerca que està a l'Autònoma. No sé si esteu una mica al cas, però Catalunya, Barcelona està sent com un dels focus mundials en decreixement, en entendre no només la part d'investigació, sinó també les pràctiques decreixentistes i la institucionalització d'aquestes pràctiques, amb Girona, etc. Llavors vam apropar-nos amb ells ja fa un temps per dir tot el treball del decreixement està molt orientat a política i acadèmia i creiem que el disseny com a treball de mainstream i d'apropar culturalment a això podia fer. Llavors hem començat això, compartir projectes i estem fent diferents tipus d'iniciatives, l'exposició que vam fer i de fet unes coses que volem proposar poder fer com la setmana del disseny que sigui Post-Growth Design, d'aquí el 25 o no sé quan sigui. Ens canviem de lloc? Sí. Doncs com l'Adrià sempre arriba a Eina i ens llença així frases, provocacions diverses, doncs ell em va llançar aquest enunciat, diu com podríem fer una eina per les transicions ecosocials. Aleshores, a banda de reunir alguns dels exemples que us he dit abans, que no són els únics, però és una mica com representatiu, hem pensat, si seguim el mapa cap al futur, cap a on tiraríem, i això és important tenir-ho clar, perquè si no, no tens camí cap a on anar. A dins del pla estratègic del nou equip directiu, que el vam proposar amb accions des del 24 al 28, ja vam dedicar uns capítols a aquesta orientació també de continguts i no només d'estructura com a proposta. I en alguns dels capítols parlàvem que aquesta mirada situada des d'Eina en el Parc de Collserola i dins del context d'un disseny col·laboratiu per la comunitat i dins de la comunitat era del nostre interès i era una prioritat, i aleshores vam pensar com ho podem això abordar, com podem realitzar-ho, perquè la idea és molt bonica, i aleshores ens vam posar diguem-ne unes fites que eren aconseguir projectes finançats europeus que estiguessin a dins d'aquest interès i projectes també finançats que fossin locals
i altres que no fossin finançats però en els que poguéssim desenvolupar-nos. En aquest cas, a posteriori vam pensar, i tot aquest recull de sabers que no només ve de la idea del pla de l'equip directiu, sinó que ve sobretot del professorat i dels col·lectius que hi ha a EINA, estudiants, doctorants, estudiants de màster, que són realment els que generen el coneixement a dins d'EINA, com ho podem reunir, estructurar, organitzar. I aleshores hem organitzat una estructura en forma de Living Lab. En forma de Living Lab, entre altres coses, també emmirallant-nos amb estructures que té la Universitat Autònoma i amb les quals hem col·laborat. Hem col·laborat amb alguns Open Lab, amb alguns projectes basats en les 4 hèlixs de relació entre universitat, recerca, ciutadania i empresa, crec. I aquesta també és la nostra manera de mirar-ho. I aleshores, dins d'aquests Living Labs és on estem encabint ara tots aquests projectes. Un dels primers projectes finançats que tenim amb aquesta mirada de pluriversal i ecosocial és de pràctiques creatives situades per una mirada pluriversal que més o menys ve a dir una mica, ve a reafirmar aquesta mirada de pràctica en la pròpia comunitat, on el disseny acaba sent també com una mena de facilitació per la comunitat, tal com els projectes que tu has explicat, Adrià. I nosaltres, en aquest projecte està participant molt també una altra professora que ara no la veig, però que és la Lara García Díaz, al marge de la resta de PDIs que també estan participant. Ho hem ubicat en l'espai de Collserola per potenciar la idea d'EINA com a porta de Collserola i per ampliar aquesta idea de que EINA pot ser una porta que la ciutadania pot utilitzar per reunir sabers i practicar i experimentar sabers que tenen a veure amb, entre cometes, la natura, que no és exactament la natura perquè és la perifèria de la ciutat, però igual que hi ha un recorregut de les aigües pluvials que baixa de Collserola, passa per la porta de Collserola, que seríem nosaltres, i va a la ciutat i després influencia amb la constitució arquitectònica de la ciutat, amb això hi ha un munt de projectes similars. He vist que estava el Joan Marín abans per aquí, està per aquí? Ah, mira-lo. Fa poc vas presentar la tesi doctoral, que era un estudi etnobotànic de la zona del Baix Llobregat, i esperem que participis amb nosaltres en un estudi etnobotànic de la zona de Collserola, de manera que puguem també fer aquest trasllat de sabers entre la ciutat i Collserola. I després també ens ho plantegem i estem buscant també projectes que ens portin a també unir tota aquesta recerca i aquests sabers i aquesta aplicació en disseny amb educació, que no sigui només educació universitària, sinó que també sigui educació secundària, per exemple, una mica amb aquesta idea també del projecte Magnet de lluitar contra la injustícia epistèmica, que penso que és un dels temes que a dins de les universitats avui dia ens ha de preocupar, aquesta manca d'accés al coneixement que cada vegada més es veu en més sectors. I en aquest sentit jo vull rescatar el concepte de convivialitat, que és antic, però d'Ivan Illich, que ell parla de la convivialitat com no només el fet de compartir cures o el fet de compartir espais o el que sigui, sinó de donar eines a la ciutadania perquè no necessiti dels experts, que són els que custodien les eines tecnològiques o no tecnològiques o de coneixement, i estigui sempre supeditat a aquests experts, diguem-ne, o aquests guardadors del coneixement. La convivialitat com les eines convivencials, com aquelles eines que capaciten a la ciutadania
a utilitzar, a créixer i a construir i a dissenyar de manera que no necessitin, que puguin, diguem-ne, emancipar-se. No he passat cap imatge de totes les que hi havia, però bueno, és igual. Jo crec que ja més o menys s'ha entès. Precisament l'altre dia teníem una reunió amb el professorat i els grups de recerca sobre aquesta idea de construcció del Living Lab, que de fet no és més que reunir el que ja tenim i potenciar-ho. Doncs jo crec que aquí hem acabat, no?